aquest seria el primer premi, que és per la Sandra Jaimez Gálvez, de Platja d'Aro. L'afortunada amb el primer premi del gran sorteig de Nadal de Castell, Platja d'Aro i S'Agaró, que era ni més ni menys que un cotxe model Fiat 500 híbrid, ha estat Sandra Jaimez Gálvez, de Platja d'Aro, amb una butlleta que va aconseguir comprant a la carnisseria Arnall. El segon premi, que és una bicicleta elèctrica, se l'ha endut la Judit Valverde Lozano, de Santa Cristina d'Aro, amb un número de la botiga Regal d'Aro. I el tercer premi, d'una tauleta tàctil, ha estat per Sandra Castellà Hernández, de Sant Fruitós de Bages, amb una butlleta de la perfumeria Júlia Centre. També s'han escollit diverses butlletes de reserva dels tres premis per si hi hagués qualsevol renúncia o incidència. El sorteig s'ha realitzat a la sala d'actes de l'Ajuntament amb una sessió oberta al públic i davant de notària per certificar la validesa de la tria entre les més de 37.000 butlletes participants, que ha estat un rècord absolut de la iniciativa. Totes elles s'han dipositat en un bombo de grans dimensions provinents d'un centenar de comerços i serveis locals adherits a la campanya, que es va iniciar el 25 de novembre i va finalitzar el 3 de gener. Sabem que hi ha molta gent, doncs, que ja l'espera, que ja en té ganes quan fem l'encesa de llums de Nadal, doncs ja comencem amb aquesta campanya i aquest any doncs, hi afegim l'èxit que ha tingut la nova campanya que ha estat el calendari d'Advent. Ha estat des del dia 1 fins al dia 24. Com a bon calendari d'Advent s'han anat fent diferents sortejos amb tots aquests establiments que han participat de vals de 50 euros que feia cada un dels establiments. Tothom que comprava per un valor mínim de 20 euros en algun dels establiments que hi participaven podia desar una butlleta de participació amb les seves dades personals a les urnes distribuïdes en les mateixes botigues i, per tant, optar a algun dels premis del sorteig.